Per mi l'entusiasme és fer les coses amb alegria, amb joia, amb passió i també saber transmetre als companys de camí aquests mateixos valors. Afrontar la meva feina el millor possible. Fer la meva feina sabent que l'estic fent ben feta, que la meva missió és donar la benvinguda a les persones que arriben aquí, que se sentin acollides. Per mi l'entusiasme és això, és el motor de venir aquí cada dia i de saber que portem el nostre granet de sorra en aquest aprenentatge de la societat. Doncs per mi entusiasme és viure cada dia com si comencés una nova aventura, és tenir aquesta il·lusió per tot el que fas, emprendre-ho tot amb moltes ganes, és creure que demà encara serà millor i que tu pots en tot, és agafar el bou per les banyes i dir tu pots. L'entusiasme a mi m'empeny a ser agraïda, agraïda pel que sóc i agraïda pel que tinc. I és aquest petit motoret que em motiva. Deia el propi Pere Tarrés, l'entusiasme és vida, és amor, és audàcia, és talent, és, en una paraula, potència creadora.